Quins indicis tenim que ens indiquin que Cristòfol Colom era català? Bé, hi ha molts, molts indicis, des dels purament lingüístics, en què es poden observar i detectar amb molta nitidesa les seves catalanades, els catalanismes, la sintaxi catalana i fins i tot els errors de traducció. Doncs tenim que a Barcelona hi ha una gran, grandíssima família al segle XV, que és la dels Colom Bertran, on hi ha almiralls, on hi ha presidents de la Generalitat, hi ha diputats, hi ha militars, capitans dels exèrcits, bisbes, professors d'universitat, banquers, i en aquesta família hi ha un personatge que és mil·limètricament calcat al descobridor d'Amèrica. També coincideixen les armes, la genealogia, els noms dels fills, de la dona, dels germans, la toponímia americana que en Colom posa, també en molts casos, no en tots perquè alguns no ens han arribat, doncs són netament catalans, com l'illa Montserrat, no? I també tenim la ideologia política i els càrrecs que té. O sigui, sabem que en Joan Colom Bertran és diputat, ambaixador, capità, vicealmirall, i Cristóbal Colón és almirante, capitán, militar, ambaixador, navegant, gairebé el mateix que és en Joan Colom Bertran. I a més, en Cristóbal Colón té les seves armes, una banda molt sospitosa que ningú ha sabut, una banda heràldica, no?, amb què relacionar-lo, i els Colom Bertran tenen també aquesta mateixa banda heràldica, que és la banda dels Bertran, no? I a més, el que encara és més interessant de tot és que Cristóbal Colón, a Portugal se li diu Joao, quan va en un viatge amb una expedició danesa a l'Àrtic, també se li diu Joanes en llatí, i ell, quan signa algunes cartes, no totes, algunes n'han quedat, ho signa amb una rúbrica que és una J entrellaçada amb una S, que els entesos en paleografia medieval diuen que J entrellaçada amb S vol dir Joanes. Efectivament, el que jo identifico amb en Colom també es diu Joan, en Joan Colom Bertran. I per què se'ns amaga aquesta part de la història? Home, primer perquè som un poble vençut, un poble que cal ser assimilat per un nou estat, que és l'estat espanyol, controlat bàsicament per castellans, i aleshores, com que Castella no té aquesta relació que nosaltres tenim amb en Colom, amb Amèrica, amb la navegació, amb la ciència nàutica, amb les gestes militars medievals, mediterrànies i de descoberta, doncs s'ho queden, i nosaltres ens quedem sense història i sempre estem enlluernats per la història dels castellans. El mateix que passa amb en Colom passa també amb la literatura del Siglo d'Oro i amb altres obres de la història universal que ens han passat a noms de personatges desubicats o a Itàlia, o a Portugal, o a França, o a Alemanya, o a Flandes. I aleshores tu, com que no tens història, necessites mirallar-te, seduir-te per la història dels teus exterminadors, i aleshores és molt fàcil de ser assimilat i diluït. I hi ha documents que demostrin que la conquesta de les Amèriques la va fer un català? Sí, molts, no n'hi ha alguna, n'hi ha molts, hi ha els mapes. Hi ha, per exemple, el contracte d'en Colom amb els reis, es guarda a l'Arxiu Reial de Barcelona. El llegat apostòlic que envia el Sant Papa, el Sant Pare, és un monjo de Montserrat, que és el pare Bernat Buil. El capità de la segona expedició, el capità general de la segona expedició, és en Pere Bertran i Margarit. En Colom torna a Barcelona i a Barcelona es prepara tota la segona expedició durant les Corts Generals de Catalunya, presidides pels reis i amb la presència de la noblesa catalana i del mateix Colom, i tota la documentació relativa a aquest segon viatge està datada a Barcelona. Per tant, tot porta en aquesta línia amb una gran claredat expositiva i documental. I en tot cas, aquesta pregunta l'hauries de fer al revés. Per què no volen reconèixer que tot passa a Catalunya i tot està fet per catalans? Doncs aquí realment és on hi ha el problema, no? Perderien la nòmina, perderien el sou, perderien les medalles, perderien el prestigi, haurien de llançar els llibres que han escrit per la finestra. Això és molt interessant fer la pregunta al revés, perquè jo l'únic que ensenyo és la documentació, que n'hi ha moltíssima sobre els fets explicats en la manera que jo els explico, no? I aleshores hi ha problemes d'estat, hi ha problemes de personalitat, problemes d'ego, problemes de prestigi, que això tampoc ningú vol abordar. Però que de mica en mica, amb aquests simposis i amb la difusió que anem aconseguint, cada vegada la consciència està creixent que ens han donat cap per llebre i que cal restaurar aquest passat usurpat. Però i com és, per què creu que s'amaga? O sigui, hi ha l'interès aquest d'amagar la història?
De la mateixa manera que hi ha un interès per prohibir una llengua i de la mateixa manera que hi ha un interès per prohibir o per esborrar la consciència nacional, per dir que Catalunya no ha estat mai una nació, per dir que a València no es parla en català, entens? Això és un interès que és general i universal dels pobles dominadors sobre els pobles dominats. Esborra els símbols, les referències, els elements de personalitat molt definida, també els personatges que poden donar una certa llum i una certa importància en la cultura del moment i que en alguns casos transcendeixen a la cultura universal. Si amagues tot això, aquell poble no té res, no té cap més alternativa que ser deglutit, no?, i diluït en la cultura dominant, i aquest és un intent que Espanya porta practicant des d'abans del 1714, però des del segle XVI mateix. No? El segle XVI es dona la qüestió de qui governarà l'estat espanyol, la monarquia hispànica, o la nació catalana o la castellana. Com que acaba dominant la castellana, es tracta d'eliminar les traces que hi ha hagut una nació catalana potent, que Espanya és un invent català, que la bandera espanyola és la bandera catalana, que la democràcia parlamentària és un invent català, que la nàutica, la navegació, la ciència nàutica i la ciència en general és una qüestió putament catalana, que l'expansió militar i comercial també era catalana. Clar, tot això, si els castellans reconeixen tot això, potser l'eliminació de la nostra cultura no hauria estat tan fàcil. Si esborrem això, és molt més fàcil de diluir aquesta consciència i després de tenir-los emmirallats i bocabadats en les seves obres, que no són res més, la majoria de casos, que obres catalanes traduïdes al castellà.